Hola, què tal? I molt benvinguts a la secció Els likes parlen de l'Evangeli. Diu que en aquell temps Jesús digué als seus deixebles: què us sembla? Si un home té 100 ovelles i se li n'esgarrie una, no deixa les 99 a la muntanya i va a buscar l'esgarriada? I si l'arriba a trobar, us asseguro que té més alegria per aquesta ovella que per les 99 que no s'havien esgarriat. Igualment, el vostre Pare del cel no vol que es perdi ni un de sol d'aquests petits. Què ens està explicant l'Evangeli d'avui? La misericòrdia de Déu, l'esperança també que té Déu en les persones, en què persones esgarriades, persones sense precisament esperança, puguin trobar la joia de l'amor veritable, la joia de saber i poder estimar a Déu, de poder i saber estimar els altres. És aquí on rau la felicitat i on, malgrat la creu que tots hem de portar, podem trobar veritablement la pau interior que busquem i necessitem. En això està, en deixar-nos també trobar per Jesús, deixar-nos sorprendre per Jesús. I ara em ve a la memòria un exemple d'una persona que estava esgarriada i gràcies a que un altre li va proposar la pregària, el seguiment de Jesús, la va acompanyar, li va dir que Jesús l'estimava, aquesta persona esgarriada va canviar la seva actitud, va deixar l'alcohol, va demanar a Déu que l'ajudés, que canviés la seva perspectiva i veritablement la seva vida va canviar i a dia d'avui és una persona feliç que viu ja la seva jubilació amb tranquil·litat, després també hi ha d'ell ser un altre servidor que va a ajudar i a buscar noves ovelles esgarriades. Per tant, moltes vegades Jesús se serveix de persones, de cristians com tu i com jo, per aconseguir que persones que han perdut el nord puguin trobar a Déu, puguin escoltar la bona notícia i puguin saber que la pau i la felicitat veritable provenen de més amunt que no pas de qualsevol afició o de qualsevol vici terrenal. Gràcies per la vostra atenció i fins aquí els likes parlen de l'Evangeli.